Dani creu que Convergència i Unió guanyarà una altra vegada. Bé, miri, això és una qüestió que jo crec que guanyarem, però malgrat tot no es pot dir mai. Ara, el que sí que s'ha de fer és treballar. Jo li asseguro que jo estic disposada a treballar junt amb molts d'altres perquè això sigui una realitat. No pas per nosaltres, com a família, perquè comporta alguns sacrificis, però pel país es pot fer tot, per Catalunya es pot fer tot. O sigui que per això estic disposada a anar a dormir cada dia a l'hora que sigui, corre tot Catalunya amunt i avall, doncs per tal de que sigui...